Txec! Aquí Sant Jordi Cendra, sentat al sofà de les golfes amb tota una declaració d'intencions. Conquistar la meva donzella, el Vinyuales. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Requesens i companyia. Sí, Txec, sí. Jo ja no sé com conquistar l'alcalde. Es fa derrogar, tu. Txec, t'ha tocat ser la donzella perquè tu ets l'alcalde i jo qui et corteja. Res, que no sol t'aprendre, tu. I mira que no paro de tirar-li la canya. Per roses, que no sigui tu. A més, el teu partit en sap bé de roses, eh? Potser ets tu qui me l'hauries de regalar a mi o almenys felicitar-me al sant. No fotem! I per llibres també en tenim una bona llista per ell i per la resta del consistori. Per exemple, mira, m'he apuntat. Perdona'm per desitjar-ho tant, de la Carme Serna. Aquest per tu, Vinyuales, eh? Que desitjo entrar al govern. Això és ben sabut. Faríem bon tàndem. De tu depèn. En tinc un altre. Les cendres a la piscina, de Laura Gost. Gost és fantasma, no? Jo de fantasma res. Però la piscina i les cendres em van al pèl. Aquest també per tu, Vinyuales. Les meves cendres a la teva piscina, o sigui, al teu govern. Això ha quedat una mica porno. Bueno, al Vinyuales hi ha prou roses i prou llibres, eh? Vinga, tinc més. La germandat de l'Àngel Caigut, de Jaume Clotet. Aquest per tu, Collado, que t'has caigut de l'equació i tot i deixar-me la via lliure, aquí estic pico pala, pico pala, pico pala. Una altra. Història d'un piano, del Ramon Gené. Gener, però a l'abril. Aquest per tu, Maria Roig, que t'agraden les lletres. Els pianos no ho sé. I si no, pel Xavi Puig, o que el compartiu, m'és igual. Perquè la pataleta que teniu és de cua de piano, txec. Mujeres que arden, de Maria Esclàpez. Aquest per tu, Martorell, de tacones. O per la padrina, també, les dues juntes. Dos senyorones ben posades. El que passa que jugueu al polimalo, eh? I al final, a banda de cremar el Vinyuales, que ja està cremat, us cremareu vosaltres. Confeti, de Jordi Puntí, Premi Sant Jordi. Aquest per mi i pel meu grup municipal, eh? Perquè esperem tirar molt de confeti quan el Vinyuales, eh? Es decideixi. Vinga, uneix-te a nosaltres. Junts serem més forts. Va, home, sí! Doncs ja ho tenim. Vinga, s'ha acabat ja. Com? Què? Qui? Vox? A Vox ni l'aigua de les roses. No fotem.